a totes en aquesta diada, aquesta festa del partit, però hem estat durant tota la setmana mirant al cel. Diu, plourà o no plourà? Home, som el govern i això ho tenim controlat. El que passa que, com diem moltes vegades, només som el 15% de moment, i per tant no garantim que això acabi sec. Bé, anem per feina, que si no ens hi agafarà la pluja. Escolteu-me, fa 75 anys, en uns temps complexos com aquests, el govern de Catalunya, la Generalitat, es trobava amb un estatut, l'Estatut del 32, que va ser també capolat, retallat i esmicolat per les Corts espanyoles. Malauradament, la història es repeteix. Deia el filòsof allò de feu errors nous, no feu errors vells, però el nostre problema és que els adversaris sempre són els mateixos, no canvien. Fa 75 anys van retallar aquell estatut i Macià i companys van decidir anar per feina. Van decidir pensar que el país mereixia una oportunitat més enllà de l'actitud contrària, catalanofòbica, radicalment centralista del govern espanyol, fins i tot el de la República. I van anar per feina. I van decidir fer un model d'escola inclusiva com va ser l'Institut Escola. I van treballar per crear una organització territorial com va ser el mapa comarcal del Pau Vila. I van posar a la pràctica un urbanisme de consens com va ser la Catalunya ciutat. Van tirar endavant una universitat autònoma. Van ser capaços de tirar endavant una llei de contractes de conreu per portar la justícia al món rural. Fixeu-vos si en van fer de feina, malgrat una eina tan buscada. I nosaltres avui què hem de fer? Doncs com diu molt bé el Josep Huguet, hem de córrer. I hem de córrer perquè el catalanisme, la renaixença del catalanisme va ser possible perquè Catalunya va córrer. Perquè Catalunya va fer una revolució industrial per davant de la resta de l'Estat, per davant d'aquell Madrid gris dels funcionaris i dels militars. Va ser capaç de posar-se al dia i agafar la dinàmica europea. Doncs avui hem de tornar a córrer. I ahir, on el govern de la Generalitat Republicana va fer l'Institut Escola, nosaltres ja hem fet un pacte nacional per l'educació. Hem fet i hem de seguir treballant per les aules d'acollida. Hem de seguir treballant perquè els mestres d'aquest país, les dones i els homes del món de l'educació, puguin treballar en condicions, atenent a la diversitat, amb les millors condicions possibles, i traient-se de sobre aquest estrès permanent de saber-se que no poden donar tot d'ació que porten dins. Hem de treballar també perquè aquest país tingui una organització territorial, i així ho farem des del govern. Hem de tenir vegueries, i hem d'anar suplantant el model espanyol que se'ns va implantar en el seu moment. Hem de treballar, si en el seu moment es va fer una universitat autònoma, avui és l'hora de la recerca, és l'hora de la innovació, és l'hora de que les empreses catalanes puguin internacionalitzar-se. Mercat espanyol, tot i ser important, molt important, el mercat espanyol és el 2 per 1000 del mercat mundial. I el que ens cal des del govern de Catalunya, des dels ajuntaments de Catalunya, és internacionalitzar la nostra economia. Menys dependència del mercat espanyol, és més independència del nostre món econòmic. Hem de córrer i sense mirar enrere. I això ho hem de fer des de les institucions, clar que sí, però també des del carrer. Quan volem una societat articulada, quan volem anar més enllà de l'Estatut, quan volem que els aeroports catalans estiguin sota comandament del govern de Catalunya, quan volem que els ports i els trens de rodalies estiguin sota comandament de Catalunya, hem de córrer i ho hem de fer des del govern, des dels ajuntaments, però també al costat de la societat civil organitzada. Aquests són els passos que hem de fer i els estem fent. Per tant, fixem-nos, hem de ser capaços de tornar a generar aquesta dinàmica positiva, tinguent un horitzó clar, com el tenien Macià i companys. L'horitzó clar del nostre país és la sobirania, és la llibertat, és la independència, és construir aquesta majoria social. I aquesta majoria social la construirem des dels ajuntaments, la construirem des de les institucions, al costat de la societat. Podem fer-ho, però per fer-ho hem de sumar. Hem de treballar amb aquelles persones
que la sobirania també la veuen amb utilitat. Utilitat perquè resolem els seus problemes. I hem de deixar enrere, d'una vegada per totes, deixar de mirar pel retrovisor aquest regionalisme eixord que va ser capaç de vendre's com va ser el moment de l'Estatut. Nosaltres vàrem fer un esforç el 30 de setembre. Vàrem treballar perquè tinguéssim un bon finançament, perquè tinguéssim competències blindades, no a la mercè del que decideixi les conjuntures polítiques de Madrid. Vàrem treballar perquè les grans inversions de Catalunya fossin garantides amb el finançament. El regionalisme poruc s'ho va vendre en el pacte Mas-Zapatero i el sucursalisme català va mirar cap a una altra banda. Nosaltres vàrem dir que no. Vàrem ser coherents, ho vàrem defensar. I fixeu-vos com ara molta gent ens diu: escolteu-me, jo davant del referèndum no vaig anar a votar. I el referèndum, això de votar igual que el Partit Popular, votar igual m'agrada, que són coses diferents, clar que sí. Em feia basarda. O gent que em va dir: no vaig aguantar i vaig anar a votar que sí. Però sabeu què ens diuen ara? Us hi heu trobat tots. Ara ens diu: teníeu raó, ens van retallar l'Estatut, ens van vendre Catalunya, el regionalisme d'aquest país. I tot s'ho va vendre per una ànsia de poder desmesurada. El simple poder de voler governar altre cop Catalunya, de tornar a tocar cuixa. Escolteu-me, mirem-los pel retrovisor, avancem cap a la sobirania, guanyem espais de sobirania. Què són espais de sobirania? Doncs la feina que estem fent, articulant país, creant majoria, fent aquesta Catalunya inclusiva, que totes aquelles persones que venen d'altres països, que han vingut a viure al nostre país, entenguin que hi ha una cultura i una llengua, que entenguin que hi ha una matriu nacional, és el seu punt, és el nexe de trobada. I això ho hem de fer en una societat inclusiva, en una societat avançada d'oportunitats. Per tant, escolteu-me una cosa, hem de treballar més que mai, hem de ser forts els ajuntaments, és on demostrem la nostra qualitat, i sobretot el que hem de fer és deixar molt clar que aquest país no renuncia, que avança i que millora la seva força. Per la llibertat de Catalunya, visca la terra!